d'enguany la principal novetat és que l'eixida està en un lloc diferent i la meta també. Ho han fet també per canviar i que quedi aixina un poquet diferent als altres anys. Ho provarem i ho reunim tot així al que és el pavelló i el camp de futbol. Els menudells pegaran les voltes normals, com sempre, i tindran l'eixida i la meta sense arc, i els majors ja sí que pujaran a la rodana i el baixar, en vez de lo que s'acabarà en les escoles, acabaran davant del camp de futbol en una entrada inèdita. A veure que com resulta un any. A veure què passa. Bueno, la gent que corre normalment és un poquet masoquista, que dic jo, i el 90% que venen ací ja la coneixen, la Puigà. La veritat és que l'únic que tenim que estar previst és de tindre aigua, pa, la hidratació i que no passi res realment. Perquè el que és la Puigà, se pot pujar o corregint o caminant, com fa molta gent, però clar, la baixa és un poc més perillosa, entonces ahí és on tenim un poc més de por. Per això estem preparats en pues, l'ambulància, en més aigua, a la calor, encara que els estos últims anys sempre ens ha plogut un poquet, però igual encara és que no mos vaig a ploure. ¡Venga, venga, venga! ¡Fuera para el Liverpool! Enguany estem en 190 corredors, perquè és que enguany coincideixen moltes carreres, tant la Puigà a la Copa Santa, este matí han fet la travessia Nado en Canet, l'estat d'Alfondeguilla, la Puigà de les Palmes, que antes no hi havia tantes carreres, i entonces mos venia més gent, però és que enguany també tenim que afegir que està el nocturno de Gandia, que perteneix al circuit de la Diputació, entonces, clar, el que s'apunta al circuit normalment va a les carreres de la Diputació, però en 200 sèniors, veterans i després tenim quasi 200 xiquets, nosaltres estem satisfets, o sigui, mentre pugues dominar la carrera, que la carrera no te desborde, en això estem contents. Donar la festa de l'atletisme i que la gent s'ho passi bé. Doncs el que és el voluntariat, tenim el centre excursionista, els festers del 2017 de Faura, també tenim la gent que treballa pel poble, ve Protecció Civil, segon Protecció Civil Almenara, i tot això ho coordina la policia local de Faura per tindre tots els cantons ben tallats i que isca tot bé. I això, més els voluntaris que van dient per al carrer, jo vull ser voluntari, i llavors ja anem o donant aigua o en inscripcions, o sigui, és tot voluntari, tot voluntari. O sigui, està bé que la gent s'impliqui, que n'hi ha més gent que sense demanar-li-ho bé i demanar ser voluntari, o sigui, és algo que va calant, va calant.
no? Sí, sí. Perdón. La foto de la escalada. Molt bé. Set minuts de 2 en 2.